Avui imatges que ens arriben des de Menorca, des de Llucmassanes, en aquest cas, una jornada marcada per la inestabilitat, i és que han tingut aquests 7 grisos que ens han acompanyat pel conjunt de l'arxipèlag i que ens han deixat fins i tot algunes precipitacions. Això sí, han estat molt febles, molt inconexes i disperses pel conjunt de les illes, però s'han deixat veure ja durant el dia d'avui. De moment, aquesta situació sembla que canviarà una mica en vista avui a hora baixa, i tot això avui acompanyat del vent de component, sortint una situació marítima també molt tranquil·la. Veiem aquestes 4 gotes, no passaven més durant el dia d'avui, però han anat caiguent, sobretot entre el canal de Menorca i també a Mallorca. Bon dia, avui ho dèiem, una jornada de nou marcada per la inestabilitat. El mes de setembre es caracteritza per això, i és que avui teníem un embossament d'aire fred que passava per les nostres illes i feia que augmentessin aquests nivells d'evolució i, de fet, han caigut aquestes precipitacions. Tot una cosa contant, però primer de tot anem a repassar amb les imatges que ens heu fet arribar durant el dia d'avui. Ho veiem des de Pollença, aquest cel ben amenaçador. De fet, han caigut allà algunes precipitacions i podrien ser allà una mica més importants. A Maó, la situació marítima molt tranquil·la, àrees de marejol, de l'arxipèlag, aquest cel una mica enterbolit, una mica entregirat des de la platja de Muro, també aquesta sortida de sol espectacular, i des de Can Picafort veiem com aquests núvols anaven passant pel conjunt de les illes. A Porreres, a l'interior de Mallorca, també una situació molt similar que, com dèiem, anava passant durant tot el dia i que sembla que a partir de migdia començarà a passar. Ho veiem des de l'Aragó com aquests cels comencen a estirar una miqueta més, i des de la Gorg de Cuba, aquí veiem aquests des de la Serra Tramuntana, núvols baixos i l'embassament, que està al 46% de la seva capacitat, que caparrots, aquests núvols d'evolució que apareixien també per Pollença, l'Arc de Sant Martí. I acabam amb aquesta imatge. Ho dèiem, avui una jornada marcada per aquesta variabilitat i també per les temperatures mínimes. Avui les mínimes han pujat i ho han fet sobtadament. De fet, podem veure com aquestes temperatures han quedat, de fet, fins a 4-5 graus més elevades que les d'ahir en alguns indrets. Han tornat a tenir alguna nit tropical, ho veiem, a punts de Sineu a l'interior de Mallorca, arribàvem als 19, a Cap de Pere, al nord, fins a 22 graus, també a Porto Colom, al llevant, arribàvem als 21, a Ciutadella també teníem 21 graus, 20 en es Mercadal, a 21 a Maó. I pel que fa a les pitiures, també temperatures a l'alça, de fet, arribàvem als 24 graus, nit calorosa a Eivissa, també 23 a Formentera, o als 22 a Sant Antoni. Per tant, temperatures que, com dèiem, quedaven bastant elevades durant el dia d'avui. A Maó, dèiem aquestes temperatures elevades. Anem a veure ara quina és la situació en directe des de Maó. Com podem veure, tenim 27 graus de temperatura, un 77% d'humitat, i el vent, que ara mateix bufa de migjorn i ho fa fluix, i aquest cel encara variable, tenim, de fet, alguns núvols d'evolució i encara cauen algunes precipitacions al nord de Menorca. I de Maó anem cap a Palma. Tenim una situació ara aquí, ja al sud de Mallorca, una mica més variable. Comencen a sortir aquests cels més estirats, la temperatura entorn als 28-29 graus i un 60% d'humitat, el vent que bufa ara mateix de llevant i de Palma viatjant cap a les Pitiuses. En aquest cas, a la menor d'aquestes, a la Mola, a Formentera, 29 graus de temperatura, el vent que bufa de xaloc i una humitat entorn al 67%, veiem aquests cels encara marcats per la variabilitat. I com dèiem, si avui ara mateix tenim aquest ambient una mica més estirat, avui de matí teníem una situació més marcada per aquesta presència de núvols. I ho veiem com anàvem passant pel conjunt de l'arxipèlag. De fet, venien entre el canal de la península Ibèrica i les illes i deixaven aquests cels molt tapats durant les primeres hores del matí, es produïen algunes precipitacions. De fet, també hi ha hagut qualque descàrrega elèctrica, sobretot al nord de Menorca i també de Mallorca, però en general veiem com se va destapant, creixen aquests núvols d'evolució al nord. Allà sí que plou fort, però a nosaltres només ens han arribat aquests ruixats més dispersos durant tot el dia, i ho veiem ara a través de les imatges del radar. I és que, com dèiem, teníem aquesta precipitació que queia, eren precipitacions, com podem observar, molt disperses, molt inconexes pel conjunt de les illes, però que podien deixar encara, fins a ben entrat l'hora baixa, algun ruixat una mica més important, sobretot a la banda nord del ponent de Menorca i també al nord de Mallorca, però en general pocs canvis és el que esperam durant les pròximes hores. Anem a veure a través del mapa isobàric, com dèiem, què és el que esperam a partir de demà, i és que tenim aquesta massa d'aire càlid que comença a pujar una miqueta a som al nas, però en principi passarà poquet, i és que els termòmetres no pujaran. Estarem encara en vista els pròxims dies damunt la mitjana, per tant, temperatures que quedaran entorn al 30, 31, 32 graus, no esperant que superin, i de fet, dimecres podria baixar un altre pic, un altre de nou, i dijous tindrien termòmetres que baixarien sobtadament un altre cop.
Anem a veure què és el que ens espera per avui a la baixa. I és que en principi mantindrem encara aquests núvols, encara possiblement d'evolució al nord de Menorca i també de Mallorca, però en general pareix que el cel s'ha de començar a estirar i deixarà moltes més clarianes en vista ja avui cap vespre. El vent seguirà bufant de component sud, una mica més allevantat, i la situació marítima encara es preveu bastant tranquil·la per aquests dies. I veiem, per demà tindrem una situació encara marcada per aquesta variabilitat. Les temperatures, les màximes, esperant que no canviïn gaire. Les mínimes, tampoc, però podríem pujar una miqueta. Tenim aquests 21-22 graus de temperatura. El cel, encara marcat per aquesta variabilitat, els intervals de núvols mitjans i baixos, i sobretot, a partir de migdia, podrien créixer alguns núvols d'evolució que podrien deixar alguns ruixats. El vent encara fluix, de component sud, i la situació marítima també molt tranquil·la al nord de Menorca. I a Mallorca també pocs canvis, entorn a 32-31-29 graus de temperatura, per tant, fregant aquestes màximes i les mínimes entorn als 10, per tant, mínimes encara càlides. Una situació molt similar a la Menorca, possiblement més clarianes durant el dematí i a partir de migdia algun núvol d'evolució que no descartant puguin deixar qualque brusca, però en principi serà molt feble i molt dispersa. I a les pitiures podrien quedar una miqueta més al marge, podrien tenir algunes estones més de sol, però encara podrien tenir també, com dèiem, aquests núvols d'evolució que podrien aparèixer a partir de migdia. I pel que fa a la situació marítima, per demà encara molta tranquil·litat, el vent una miqueta més variable. De fet, a partir de dimecres cap vespre cap a dijous sí que empitjoraria, però demà encara àrees de vents de força 2 a 3 i àrees de marejol arreu de les illes, per tant, no superarem el mig metre d'altura. Ho dèiem, per dimecres, més variabilitat, podríem tenir salts una miqueta més destapats al dematí, però podríem esperar a partir de migdia alguns ruixats, aquests núvols de creixement vertical, de desenvolupament vertical, que deixarien algunes precipitacions, fins i tot no poden descartar que vinguin acompanyades de tempesta, però seran localitzades, no esperaran precipitació en general. El vent que bufarà de llevant i la situació encara marítima molt tranquil·la. I pel que fa a l'abans de la setmana, ho dèiem, dijous podríem tenir un canvi de temperatura, podríem baixar els termòmetres de fins a 24 graus, podrien quedar les màximes i podrien tenir alguns ruixats més generalitzats. Per divendres, incertesa encara, el vent començaria a bufar de component nord, ho veiem dijous, i però podríem esperar aquests núvols d'evolució, però de moment encara molta incertesa en vista a l'entrada de la pròxima setmana, del cap de setmana, de dissabte, podríem pujar un poquet els termòmetres, però encara ho hem d'anar seguint. I això és tot, aquí acabam i que heu de passar un bon dilluns. Adéu.